Nosaltres vam decidir estudiar aquest tema del dolor, ja que el dolor crònic afecta a una gran quantitat de la població adulta i a vegades és difícil de tractar, fins i tot amb els compostos analgèsics més potents. El nostre objectiu en aquest projecte era valorar si l'òxid nítric, que és un gas que s'allibera durant situacions d'inflamació o lesions nervioses, podia alterar o modificar tant els efectes com l'expressió dels receptors opioids i dels cannabinoids. Així com també volíem veure si l'òxid nítric podia evitar el desenvolupament de tolerància després de l'administració repetida de dosis altes d'un agonista mu, com és la morfina. Per dur a terme aquest objectiu, vàrem utilitzar animals deficients pels principals enzims que sintetitzen l'òxid nítric, que són l'òxid nítric sintetasa neuronal i la induïble, i vàrem valorar la resposta al dolor, així com l'expressió tant de receptors opioids com cannabinoids en aquests animals. En aquest projecte hem utilitzat dos models de dolor crònic. Un és un dolor inflamatori que s'indueix per l'administració de complet Freud's adjuvant a sota la pota de l'animal, que produeix un edema plantar, i l'altre és un model de dolor neuropàtic que s'indueix pel lligament total del nervi ciàtic. La valoració del dolor que produeixen aquests dos tipus de lesions s'ha fet emprant tres tests diferents. Un és el test de Bonfrey, on es valora l'alodínia mecànica. L'altre és el plantar test, on es valora la hiperalgèsia tèrmica. I l'altre és el cold plate, on el que es valora és la alodínia tèrmica. Així doncs, els nostres resultats el que mostren és que, en quant al dolor inflamatori, si nosaltres donéssim agonistes opioids o cannabinoids conjuntament en substàncies que augmenten l'alliberació d'òxid nítric, augmentaríem els seus efectes analgèsics. Mentre que, per contra, durant el dolor neuropàtic, si nosaltres donem agonistes opioids delta o cannabinoids dels tipus 2 amb substàncies que bloquegen els diferents passos de la via d'activació de l'òxid nítric, aconseguirem també millorar els seus efectes. Aquest resultat és molt rellevant, ja que és un dels principals efectes secundaris del tractament amb morfina durant el dolor neuropàtic. I, per altra part, els nostres resultats també demostren, a favor del que havíem dit al principi, de que l'administració repetida tant d'agonistes delta com dels cannabinoids del tipus 2, la seva administració repetida no indueix tolerància. Per tant, això reafirma que realment per tractar el dolor neuropàtic, tant els cannabinoids com els receptors opioids tipus delta són els millors candidats.